Estimats veïns i veïnes, bona nit. En aquesta màgica època de l'any amb l'església i les llums de Nadal de Sant Josep al darrere, vull enviar-vos els meus sincers desitjos de felicitat i alegria. El Nadal és un moment per reflexionar, celebrar i mirar cap al futur, amb esperança i optimisme. Som a punt d'acabar un any que, per tots i com a tots, ha tingut els seus reptes, però que també ens ha deixat moments d'unió, d'esforç i motius per sentir-nos orgullosos de ser y formar part de Sant Josep. En estos días también es momento de mirar atrás y hacer balance. Este año hemos crecido juntos y en 2025 seguiremos impulsando proyectos que mejoren el día a día, como la ampliación del cuerpo de policía local, lo que garantizará una mayor seguridad y tranquilidad para todos. Además, hemos destinado una parte significativa de los presupuestos a incrementar el personal del ayuntamiento, con el objetivo de mejorar la atención al ciudadano. Este 2025 iniciamos diferentes proyectos, volcando nuestro esfuerzo en aquellas inversiones que no se ven, pero que agradecemos enormemente que funcionen, como todas las relacionadas con el ciclo del agua, porque no podemos estar brazos cruzados mientras una sola gota se pierda por la dejadez de l'administració. Una administració que ha de ser un acompanyant en els vostres projectes de futur de cada família y no un problema. Por eso seguiremos reforzando el Departamento de Urbanismo con la vista puesta a agilizar y priorizar las licencias de primera vivienda para los residentes del municipio, o en aplicar, por fin, junto al Govern de las Illes Balears y al Consell Insular de Eivissa, una solución definitiva, justa, legal y efectiva para los vecinos de los apartamentos Don Pepe. Creemos en una propuesta para consolidar y mejorar los edificios, con la esperanza de ofrecer un realojamiento definitivo a las familias afectadas y que puedan así volver a sus casas. Este es un paso importante hacia la mejora de las condiciones de vida de nuestros vecinos. Ho seguim fent també amb altres àrees com l'esport, on hem iniciat millores de seguretat en els nostres camps municipals de futbol. Ja tenim també l'avantprojecte poliesportiu de Sant Agustí i Caladebou, o la reforma i ampliació del poliesportiu d'Escovells. Estem compromesos amb la infància i joventut i és per això que s'han ampliat les places de les escoles d'estiu, les activitats extraescolars, culturals i esportives i seguirem treballant amb aquestes activitats que tant us ajuden a les famílies a poder conciliar. Enguany hem tornat a disfrutar de la cultura i el patrimoni del nostre municipi. Amb Sant Josep es música con talento local e internacional, con actividades organizadas por el consistorio o desde iniciatives privades. Units pel nostre parlar, que en aquesta edició s'han batut rècords de participació tant a nivell associatiu com de públic. O la creación del ciclo de música y patrimonio, que descubrimos y disfrutamos de nuestro patrimonio de otra manera y a través de la música en vivo y en directo. Hemos acudido a presentaciones de libros y exposiciones de nuestros ciudadanos comprometidos en mantener y conservar un legado cultural, artístico e històrico. Aquests dies hem pogut celebrar els brindis de Nadal d'homenatge a Valtros, els nostres majors, amb molta d'il·lusió de trobar-vos any rere any. Hem pogut compartir unes tardes molt festives on hem fet un repàs a les activitats organitzades enguany i dins el programa Gaudeix de Sant Josep. Heu fet aquagym a les nostres platges, heu après informàtica, heu fet gimnàsia o bé heu practicat amb tallers de memòria. També hem col·laborat amb les associacions de UOM amb unes caminades pel nostre municipi, entre d'altres activitats. Aquests esforços reflecteixen el nostre compromís amb un Sant Josep més fort, més eficient i més unit. Però més enllà dels nostres projectes, el que m'omple d'orgull és l'esperit que tots vosaltres heu demostrat. Aquest esperit de fer poble, que es veu amb el comerç local, en les associacions de veïns, o bé amb les entitats socials, els grups folclòrics o els clubs esportius. Feis que mantinguem vives les nostres festes, celebracions i tradicions. Tots els municipis sou un poble solidari, organitzant actes per als qui més ho necessiten, com els dinars de Mans Unides a les diferents parròquies, o com us vàreu volcar en ajudar en els pobles afectats per la Dana.
Abans d'acabar, vull convidar-vos a tots a disfrutar i a participar del ampli programa de festes de Nadal que hem organitzat amb la feina i ajuda de les associacions i agrupacions i col·lectius del municipi. Jornades plenes de jocs i contes per als petits, concerts i tallers i mercats per als majors i els joves d'esperit. Totes i cada una de les activitats són una oportunitat per celebrar i crear records amb la família i els amics que perduraran en el temps. Des de l'Ajuntament de Sant Josep de sa Talaia i en nom de tota la corporació, us volem desitjar a tots, des de Platja d'en Bossa fins a Cala de Bou, passant per Sant Jordi, Sant Francesc, Sant Josep, Escovells o Sant Agustí, un molt bon Nadal i un any nou ple de salut i alegria. Molts anys i bons a tots.